tocat mai d'una bandera de les que vostè diu. Aquesta bandera és una bandera espanyola i no ens representa a mi. Així que deixa que no estigui tranquil, que no veurà cap fotografia meva envoltada en aquesta manera. Bé, és curiós, el PP i el PSOE voten el mateix però no diuen el mateix. És una cosa curiosíssima. Mantenen el mateix posicionament, alcen el mateix braç, però diuen que voten coses distintes. Jo, la veritat, és que no ho puc entendre. Senyor Soler, algunes persones sí que ens volen. A banda dels nostres pares i de les nostres mares, que són segur que els que més ens volen, vora 3.000 persones tenen un plantejament en aquestes últimes eleccions molt semblant als nostres. Possiblement no seran tant com els seus. Jo no he tingut mai l'empatxo de dir que el meu partit té un nivell de suport electoral menor que el seu. Les evidències estan ahí, seria estúpid per la meva part negar-ho. Però això no vol dir, i això no invalida els meus arguments. Soc una persona lliure i com a persona lliure tinc el dret a manifestar el meu punt de vista fins i tot amb el model d'estat que vull. Que aquest model d'estat no sigui compartit per la majoria de les persones que voten, no passa res. Tantes votacions he perdut en aquesta vida, tinc 52 anys i n'he perdut moltes, i no se m'arruga el melic, continue. Per què? Doncs perquè soc una persona democràtica. L'altre dia, en una conversa privada, li diria, preferix a un president de la República que siga d'una ideologia contrària a la meva a un rei, a un monarca. I és que així ho torno a manifestar. Per què? Perquè jo crec que les persones tenen dret a triar els seus representants. Estiga en la instància que estiga. I, escolta, si guanya, es guanya, i si es perd, es perd. No m'agrada personalitzar. Si vostè ha vist, senyor Soler, no he fet cap referència al rei, del qual encara està ahir presidint. No he personalitzat, no tinc res contra ningú en un nivell personal. Estic parlant d'institucions que crec jo que s'haurien de votar. Res més. No he criticat les actuacions criticables de l'actual monarca encara. No les he criticades, encara que m'haguera pogut explicar en aquest sentit. No, no és el meu estil, no és el meu estil. I per últim, senyor Mascarell, bé, jo no sé si la seva interpretació és la interpretació que tenen tots els seus companys de partit, perquè a mi em fa la impressió que alguns dels seus companys sí que eren conscients de la transcendència que tenia la votació d'avui. Estic parlant del senyor O'Donnell Horta, per exemple, i el senyor Guillem García, que en consciència han decidit no secundar el que el seu partit havia dit que havien de fer. Jo crec que el nou consens polític no va, com vostè diu, senyor Vicent Mascarell, perquè crec que si el senyor Madina és el nou líder de la seva formació política, avui s'ha retratat de forma clara quin és el seu pensar sobre la monarquia. I avui per avui la monarquia crec que continua estant dins de, no sé si de la ment, no sé si del cor, però sí que de les mans i dels braços que alcen a l'hora de votar els seus companys de partit. Gràcies. Gràcies, senyor Mascarell. Efectivament que els socialistes som un partit que dona estabilitat a l'actual compromís en la Constitució. Van ser el partit majoritari que encara sobreviu, que va pactar la Constitució, que ho va fer en convicció i continuem pensant que va ser un acord que, donades les circumstàncies, va ser el millor acord possible. Dit això, mire, jo tinc així en la mà el diari de sessions del Congrés de Diputats de l'11 de maig de 1978. Fa un dia molt semblant, molt proper al d'avui, es va presentar un socialista, un portaveu socialista, va presentar una esmena al text constitucional que acabava de ser pactat majoritàriament. Va ser el partit, i va ser l'únic partit de l'esquerra que va presentar una esmena a la Constitució. Pensaven que en aquell moment se tenia que defendre en seu parlamentària allò que pensaven. No ho va fer el Partit Comunista, ni ho va fer l'Esquerra Republicana, ho va fer el Partit Socialista amb els seus diputats. Va presentar un vot particular i el va perdre. I els seus diputats acataren disciplinadament el resultat d'aquella votació. De gestions, de gestos així, però també de gestos com els que va impulsar el senyor Adolfo Suárez o el senyor Santiago Carrillo, tenim un text constitucional infinitament millorable. Després de 35 anys, nosaltres parlem de que devem d'abordar aquest debat amb valentia, amb convicció i amb consens polític, perquè el que avui, encara que pugui semblar contradictori, el que avui se debatia al Congrés de Diputats
era una llei orgànica derivada de l'abdicació del monarca. Venia tassada reglamentàriament. No estaven votant un referèndum. Saben que no és possible un referèndum, per això en la seva proposta, en la seva esmena, que socialistes anem a votar a favor de la moció que presenta el bloc Compromís, no presenten un referèndum perquè saben que el referèndum no és possible si no s'aborda prèviament la modificació de la Constitució. En aquest sentit, els socialistes no compartim